Benvingudes al repte, noies! Avui heu de crear cases per nines. Esteu a punt? Bé, som-hi! Per on hauria de començar? Ja ho sé! Mireu quins colors! Decoraré la teulada! És tan brillant i xulo! Us envio un petó! Uau! Ei, què fas? Estic a punt. Jo també començaré per la teulada, però faré servir cadenes de metall. Oh, sí, és perfecte. I en comptes d'un petó, hi penjaré una calavera. Tens por? Ha! Genial! De debò? Doncs mira quins marcs de finestra tan bonics tinc. Què? Jo els tindré negres. Sí, el que tu diguis. Què hi hauria d'afegir? Clar! Agafaré la meva paleta d'ombres brillants. Les parets de la meva casa rosa seran maquíssimes. És una meravella! Atxim! Que màgic! Uau! Ara hi afegiré una catifa petit i suau. Una butaca lila i una taula rosa en forma de cor. I afegim una mica de disseny. Uau! I jo tindré ratpenats de decoració. Mira! Queda increïble a les parets liles. I... mira això! Els meus braçalets aniran perfectes aquí. Fet! Un sofà amb teranyines. Una taula amb una calavera. I una tauleta de nit. I afegim decoració a sobre i una catifa suau. Negra, és clar. Mira quina llum. Oh! Xiclet? Enganxaré una foto de la Wednesday a la paret. Per cert, li agradaria l'habitació? Segur que sí. All right. Això és una passada. Ex! Tornaré a la meva casa. Mira aquesta màquina expenedora. Hi ha caramels deliciosos a dins. I un osset bufó. Uns quants. Crec que tinc una idea diferent. Bé, vegem. Mira aquest arc de Sant Martí tan bonic. Queda genial en aquesta paret. Anit, vols llaminadures? Aquí tens. Ho poso en un bol. Thank you. Crec que t'encantarà. Està bo, oi? Bé, noies. El primer pis ja està a punt. Això és absolutament perfecte. Uau! Passem al següent. També faré servir mobles negres per la cuina. Oh, sí! Mira aquests armaris. Amb calaveres, és clar. I un taüt de veritat al costat. És broma! Hi ha prestatges allà. Una taula, cadires i uns quants coberts, és clar. Uau! Quin ambient! Un rellotge antic a la paret. Unes quantes coses més i llest.
Oh! Un ratpenat! Un ratpenat per nosaltres! Vine aquí! Wednesday, tens un amic! Ah, que bonics que són! I jo em serviré una mica de Coca-Cola. Genial! Oh! Quin malson! Aquesta cuina ja no serveix! I què en dieu d'aquesta? Sí, molt millor. De fet, dibuixaré alguna cosa als armaris roses. Vegem. Oh! Això és preciós! I afegim uns quants elements més. Uau! Sóc un artista genial. No és xulo? Ho col·loquem. Oh! Això ja m'encanta! Hi posem una taula i una cadira. Uau! No ens oblidem del gatet! Ets el millor! Oh! Me n'havia oblidat completament! Necessitem un altaveu rosa. I sembla que li agrada. Oh, aquesta música! Noies, la vostra cuina és perfecta. Oh, està molt fort! I a vosaltres, què us sembla, noies? Bé, continuem. Oh, no! Una aranya! Espera! Que no és de veritat! Tina! No fa gràcia! Bé. Vegem. Una taranyina i nau unes cortines genials. I de seguida hi afegiré una catifa. No està malament. I tu? I les meves cortines seran de comptes de colors. És tan bonic! Mireu! Aquí hi ha una finestra, aquí una altra. I també una catifa de colors vius. Tot el pis en quedarà cobert. Impressionant! Què fas aquí? Espera un moment. Aquí tens! Oh, això és boníssim! Oh, la meva cella! Què? S'ha de tornar a posar urgentment. Bé, molt millor. Ara us ho ensenyo. Bé, parlant de paper pintat, a la tercera habitació hi haurà unicorns i arcs de Sant Martí a la paret. Està quedant molt alegre i bonic. Aquest és el lloc per als abrics. El teu llit preciós. Mira aquest coixí en forma de cor. Un tocador, és clar. Uau, quantes coses xules! T'encantarà! Xoca-la, amiga! Bé. Tina, la meva casa ja està a punt. He estat més ràpida. Uf, què hauria de fer? Un llit negre amb una lluna. És increïble. I afegim alguns detalls. Oh, aquests llums de sostre. Un violí, és clar, just al costat del llit. Què en penses, Wednesday? Sí, sens dubte ara ja pots tocar. Mira, Britney, així és com ha de ser.
Okay. Oh, my. Vegem. La casa està a punt per a la Wednesday. I també per a la nit. Tot està molt bé. Les noies s'ho estan passant molt bé amb les seves nines. Britney, passa alguna cosa? Tina? No us esteu divertint? Hey. Oh, a les noies se'ls ha acudit una cosa. Genial! Podeu jugar juntes! Encara que les vostres cases i nines siguin tan diferents. I els dolços es poden compartir. Yummy. Que us ho passeu molt bé! I ens veiem al proper repte. Serà molt aviat. Adeu!